Hostedrap és una empresa ubicada a Monistrol de Montserrat. És una empresa familiar que pertany al grup UASC. El grup UASC es dedica fonamentalment al tema dels acabats tèxtils, estampats, tintures i preparacions de teixits. Fa cosa de 10 anys vam trobar que aquest mercat era molt competitiu i vam intentar reinventar-nos amb un producte nou. Vam començar amb un procés de R+D i vam trobar la fórmula per aconseguir productes sense cosits i que a la vegada fossin sòlids al rentat. Fruit d'això va sortir una sèrie de tovallons, una sèrie d'arts de cuina i una sèrie d'individuals que no tenen confecció i això redueix ostensiblement el cost dels productes i som a la vegada competitius en totes les importacions de Xina. Aquest procés de R+D ens ha permès crear l'empresa Hostedrap. Hostedrap comercialitza els productes. Aleshores, ens hem apropat molt més a la demanda final i a la vegada tenim molt més benefici. A Hostedrap tenim dues marques de producte, que són Rolldrap i Mydrap. Rolldrap es distribueix només a nivell professional i Mydrap, en canvi, té dos canals de venda, que serien el retail i hostaleria. Mydrap està tenint un gran èxit en ambdós canals, hostaleria i retail, i sobretot a nivell internacional. Exportem el 70% de la producció. França és el nostre principal mercat, seguit d'altres països europeus. L'èxit d'aquest producte resideix en característiques diferents, depenent del canal de venda. En retail es basa en el concepte del rotllo pretallat, que sempre sorprèn, i en la gran varietat de mides i colors. En hostaleria, el rotllo és el de menys, de fet servim molts tovallons ja doblegats, i el que resulta innovador es tracta de l'únic producte tèxtil d'un sol ús del mercat. A més, es pot personalitzar. Buscant altres maneres d'explotar aquesta tecnologia patentada, vam decidir de comercialitzar el drap també, una mica més fi, amb màquines de vending, amb serveis d'autorentat a les benzineres, amb molt de resultat. Hi ha altres màquines de vending en els autorentats, però dispensen paper i no teixit. El paper té un grau d'absorció molt més baix que el teixit i, doncs, amb la mateixa quantitat de Rolldrap, eixugues molt més. Tota la gestió de les benzineres es fa via mòdem, el que fa que el servei sigui molt acurat, arribant al gènere, al client, just en el moment precís. Potser el més difícil per a l'empresa ha sigut el canvi de mentalitat. La mentalitat nostra, de la tercera generació, era una mentalitat molt industrial. I el fet de tindre un producte que arriba al consumidor final ens ha obligat, d'alguna manera, a treballar en conceptes de màrqueting intangibles i això ens ha obligat a crear un equip nou i una forma de treballar diferent. El més destacable del nostre procés de R+D no és tant el fet de crear de millorar un procés productiu, sinó la creació en si d'un concepte nou de producte, un producte internacionalitzable que es pot vendre a tot el món i que ens ha permès crear una empresa nova. És important entendre que l'R+D no només és per grans empreses, també és viable per petites i mitjanes empreses. En aquest sentit, és important el suport d'Acció. A la vegada, nosaltres també hem col·laborat en règim de clústers amb empreses de l'entorn.